Hola, estimats Júlia, Grau, Guillem i Nil. Torno a ser aquí per tornar-vos a explicar un altre conte. Aquest va d'una cigala. El conte se'n diu La cigala i les formigues. Les formigues ja sabeu totes què són. La cigala, també, ja veureu el dibuix, però també se li pot dir saltamartí o llagosta. Doncs bé, aquí tenim la cigala i la formiga. Hi havia una vegada una cigala que es deia Safarina i vivia, com podeu veure aquí, allà al mig d'un tronc buit al mig del bosc. La cigala li agradava molt anar a passejar, prendre el sol, era l'estiu, s'hi estava molt bé, i li agrada, però molt i molt i molt i molt, cantar. I no fer res més. Bueno, amb aquestes, que va anar, mentre anava donant el vol pel bosc i pels camps, va trobar una Marieta. I li va preguntar, Marieta, vols venir amb mi a passejar i a cantar, que fa un dia esplèndid? I la Marieta diu, no, m'he de cuidar d'uns nens, ara no puc venir amb tu. Bueno, ja veieu que aquí la cigala va amb una guitarra i tal, perquè això li agrada molt cantar, i va trobar una aranya. I va dir, aranya, aranyeta, vols venir amb mi a córrer pels prats i prendre el sol i cantar molt? I l'aranya diu, no, que estic teixint, he de teixir un vestit, no puc pas ara. Bé, després... I, sí, a veure, m'he passat una pàgina... No. Llavors, la cigala es va agafar un racó i es va posar a cantar. La cigala Safarina. Soc una alegre cigala que canto sense parar. Escolta la cantarella i deixa de feinejar, perquè la vida és molt bella i no has de treballar. Soc una alegre cigala que canta sense parar. I va trobar-se amb les formigues, que treballaven molt i portaven grans de blat i altres coses cap al seu niu de formigues. Sabeu que les formigues a l'estiu fan molta corrua i agafen petites coses per portar-les al niu per preparar-se i tenir menjar quan vingui després l'hivern. I les formigues van dir, no, nosaltres estem fent això, preparant-nos per l'hivern. I diu, bueno, diu, escolta'm, però també s'ha de cantar, i m'agrada molt cantar i tal, ja en trobaré després de menjar. Va venir l'hivern, i de cop i volta la cigala diu, ui, quina fred. Diu, què és això tan blanc, tan blanc, tan blanc? I tan fred. Diu, ui, això és el que en diuen neu? Ui, no m'agrada gaire perquè ara em costa molt trobar menjar, quasi no en trobo. I tal dit, tal fet, pobre, no en trobava menjar. I cada vegada estava més freda, les antenes i les potes se li quedaven congelades. Ai, què faré? I se'n va anar al niu de les formigues. Va dir, formigues, formiguetes, me deixaríeu una mica de menjar que no en trobo? I la formiga li diu, sí, home, a l'estiu nosaltres vinc a treballar i tu només cantar i passejar i alça aquí i allà, però sense preparar-te per l'hivern. La pobra cigala es va quedar ben mig morta de fred i sense menjar, amb una gana, amb la panxa que li feia mal de tanta gana que tenia. Però veus aquí que un noi ja es dedicava a buscar les cigales, perquè ja sabia que es quedaven així
sense poder menjar, perquè no l'havien preparat pel menjar i tot, i va trobar a la nostra cigala la farina. La va agafar i era la quarta que trobava i se'ls van portar a casa. I a casa els va posar en una gavieta, els hi va donar una mica de menjar i a la vora del foc perquè tinguessin escalfor. Quan va venir la primavera, el noi va deixar anar les cigales, i entre elles la nostra cigala safarina. I, clar, va tornar a la primavera i a l'estiu, i diu, uita, i es va trobar amb les formigues, que ja tornaven a preparar i agafar grans de blat i tal per preparar-se un altre cop per l'hivern. I la cigala va dir a les formigues, diu, escolteu, podem fer un pacte? Mira, jo com que sóc més grossa que vosaltres, treballaré migdia i us ajudaré a agafar el blat, a agafar el menjar per l'hivern. Però després a la tarda m'ho guardo una mica per mi, perquè, com sabeu, a mi m'agrada molt cantar. I les formigues van dir, vale, d'acord, perquè, entre altres coses, sabien que la cigala era molt divertida i sabia tocar la guitarra i cantar. I així, després a l'hivern, que estaria amb elles, els entretindria a les formigues perquè l'hivern és molt llarg. I sí, tal i tal fet, va venir l'hivern i la cigala va poder entrar al niu de les formigues. I es va posar a cantar. Va canviar una mica la lletra i ara va dir: soc una alegre cigala que canta sense parar. Escolta la cantarella, més no deixis de treballar, perquè la vida és més bella després de molt treballar. Soc una alegre cigala que canta sense parar. I així va canviar el conte, perquè el conte ens diu que podem divertir-nos molt i passar-nos-ho molt bé, però també hem de treballar. O vosaltres petits, que sou més petits, estudiar i anar a l'escola per preparar-vos perquè quan sigueu molt grans ja pugueu tenir i comprar el vostre menjar i la vostra casa i tot això. O sigui que sempre hem de fer alguna cosa per l'endemà. L'endemà vol dir d'aquí uns anys o així. Vale? Vinga, estimats. Fins una altra.